vaig en la llista de Compromís, en la número 20. I vaig a presentar-vos a una gran persona i un molt bon amic que ha estat ahí sempre quan l'he necessitat. El coneixeu tot el món. Se diu Paco Carbonell i va de número 3 en la llista. El vaig conèixer fa 8 anys quan vaig entrar en Compromís. El coneix tot el món en Santa Pola, perquè està molt implicat a nivell de cultura i a nivell polític. I és una persona que sempre està en tot el món. Si li preguntes alguna cosa, ell ho sap. Ell ha estudiat en mi el grau superior d'Administració i Finances. I quan el vam estudiar sempre estava ajudant-me i dient-me vinga que tu, vinga que pots. I també és el secretari del nostre grup municipal, que treballa molt i sempre està ahí. Bueno, moltes sí que em passo. Pues res, ara ja no sé què vaig a dir-vos, ja Clàudia m'ha posat nerviós del tot, o sigui que anem a començar bé. Ja sabeu que, com ha dit Clàudia Vega i tots, sabeu que soc Paco, o Paquito, no? Jo crec que m'haguera dit Paquito. Perdoneu-me perquè avui no vaig a la meva barba, en la meva roba normal i corrent, però és que avui he tingut una comunió i també s'han de complir en els actes de famílies i amics. I també m'ha posat avui una camisa blanca perquè avui m'agradaria dirigir-li primer de tot i abans de començar a contestar a unes persones que ahir van fer així el seu acte i van dir que és de Compromís esos 4 yogurines que se quieren presentar y que quieren arreglar ahora Santa Pola. No, home, no son yogurins. ¿Que no m'has vist a mi o què? També sabeu que anava a produir-se un debat que va morir abans de néixer perquè, entre altres coses, el que no van fer va ser preguntar què pensaven la resta dels partits. Anava a ser un 8 contra 1, després era un 7 contra 1. A mi el que sí que m'estranyava, i m'estranya mogolló, és que se puga fer un debat en un castell que és patrimoni de totes i de tots. Jo no veig un ring de boxa, des de luego que no. No veig que això siga un circ, i menys en època electoral, on s'hagi d'entretindre ningú. Jo veig persones, vos veig a vosaltres, que teniu ganes i esteu així per escoltar-nos, per escoltar les nostres propostes. Perquè ser regidor d'un poble com Santa Pola, avui en dia, ja és una cosa molt sèria. No es tracta de divertir-se, no es tracta de guanyar popularitat mermant als companys i companyes que també van de candidats. Sobretot es tracta d'escoltar a les persones, sentir les seues necessitats i donar respostes. També hem pogut llegir que algunes persones, alguns partits i alguns candidats s'han donat a conèixer com a gestors. Vos dic el mateix. Jo no vull que em governi un gestor, estic fart dels gestors. Jo vull que em governen persones sensibles, persones com Alejandro, gent que estiga en els nostres problemes, que recolze les marxes de les dignitats. Però, sobretot, vull persones, no vull gestors. Tampoc vull que em governen partits que estan amagant d'on provenen els seus candidats. Si han estat en altres partits, alguns fins i tot s'ameguen baix un líder que està en una altra comunitat, en un altre país que no és el nostre. I dius, tu com? Com és possible? Veritablement un home pot substituir al seu candidat autonòmic d'una altra banda? La igualtat funciona així? Un home tapa una dona avui en dia? Jo crec que no. Jo crec que homes i dones estem tots iguals i estem al mateix nivell. I crec
que nosaltres ho fem diferent per això. També tenim, és que com ens ha comentat abans Xavier, que fins i tot amaguen de la seva cartelleria els seus propis candidats, encara que estiguen imputats per 2 milions de peles i siguen els caps de llista de València. Però no, a nosaltres no ens ocorre tot això. Nosaltres tenim gent en els nostres cartells. Volem que Santa Pola torni a ser la casa de totes i tots. Volem gent que se preocupe de les necessitats. Volem gent que al cap i a la fi estigui amb nosaltres. El dilluns passat vaig tindre l'oportunitat d'escoltar a un partit polític que feia un míting en el carrer València i es van presentar diversos candidats. Uns d'ells deien que yo puedo ser un buen concejal porque soy querido. Sí, y Alejandro por ser alcalde, porque además de ser querido, está súper bien preparado. Una altra candidata d'ella, que a banda és ara mateixa regidora, estarà a punt d'entrar en funcions, deia que ella se preocupaba por rentabilizar el patrimonio de todos para la inmensa mayoría de los santapoleros. No, jo això no ho vull. Jo preferís que Alejandro i Ana Anton estiguen d'alcalde i de regidora perquè al cap i a la fi ells treballen per nosaltres, no per la majoria, per la totalitat. Per la gent que estiueja així, per la gent que viu fora de Santa Pola i treballa en Santa Pola, per tota la gent que estem vivint així i treballem així o treballem fora. I perquè hi ha gent fins i tot que està fora d'Espanya i continua sentint-se de Santa Pola i continua estant així. També m'agradaria fer-li tres matisacions al supercandidat d'este partit del míting del carrer València, perquè va dir que ells havien aconseguit que Santa Pola fos un municipi lliure de desnonaments. No, això ho ha aconseguit la plataforma de parada de desnonaments amb l'ajut de tots i totes les regidores de Santa Pola. I a banda, tinc així davant a 2 regidors que s'ho han currat i a un d'ells molt especialment. També van dir que Santa Pola és un municipi de los menos endeudados de toda la comunidad valenciana. De fet, en el diari s'han atrevit fins i tot a mostrar-nos unes barretes, per si mireu totes posen 2012, 2013, Santa Pola 2014. No, a mi o me dones les dades per comparar bé o no me dones dades, perquè vos he de recordar que els 4 milions de deutes de proveïdors de l'any 2010 i 2011 i són 4 milions d'euros de deute, eixos no estan pagats i no estan inclosos als pressupostos. I per últim, la última perleta que vais a sentir, que a mí esa me va a impactar mogollón. Porque claro, en nuestro partido tenemos gente que no hace las cosas bien. Mira, hay una paraula en el diccionari que defineix esa situació. Se diu corrupción. Corrupto. I bé, ja només que em queda fer una cosa. Donar-vos les gràcies per estar escoltant-me i aguantar-me una estoneta, més avui que és dissabte de vespre, podríeu estar fent-vos copetes o de pereïnes amigatxos, però sobretot em queda dir-vos una cosa. Que voteu les idees clares, però més que res, que voteu amb compromís. Gràcies.